senyora Marieta, que no surt al balcó, senyora Marieta. Ai, no, senyora, avui no sortiria ni que em donguessin 100 duros. He arreglat els dos petits amb una revolada i li he dit a la minyona: vés, emporta-te'ls i no tornis fins a la foscor, perquè n'estic fins aquí. Ja ho crec. Jo ho dic sempre, ja té prou creu la senyora Marieta haver de bregar amb 5 nets. Ai, no me'n parli, criatures. Oh, i ara són 5 i no em donen un moment de repòs. Ara imagini que avui per demà... Oh, que vol dir que ja hi tornen a ser? Bueno, no es pot dir res, però si li dic la veritat, tremol. Anem també, que no n'hi ha per tant d'ells a rai. Sí, però que hi ha? Si Nostre Senyor ens els envia... Escolti, ara sortirà la veïna d'aquí al costat. Miri-se-la bé. Què és aquesta del mocador gran? Sí, senyora. Què li sembla d'aquest rumbo? Ai, no sé pas com s'ho fan, que són molt rics. Sí, com el grill. Jo crec que la gent s'ha tornat boja. Tothom es queixa de que no es guanya res, però jo el que veig és que cada dia hi ha més luxe, tothom va al cafè, tothom va al teatre, no ho puc entendre. Un prou que estudia, retalla d'aquí, retalla d'allà, i ho passen prou feines. Ai, cada casa és un món, senyora Tecla. On ha vist tants embolics en aquesta Barcelona? Que es pensa que n'hi ha poc de tràfic per les cases? Jo ho crec, però, escolti, miri, allà on no n'hi ha no pot rajar. El cert és que la gent triomfa. Doncs miri, aquesta d'aquí al costat, i sobretot, no en faci ús, perquè jo ho sé, perquè la jove es fa molt amb la cunyada. Vol callar? Aquesta té un tràfic. Vat, aquí ja volia dir jo. Oh, i crec que no és el primer, no? Vaja, doncs que és dona d'història. Ai, ja ha corregut la seca i la meca. Ai, què en diu? I això que t'ho han posat tant, senyoret, i un parlat tant. Nyec. Sí. Però, si la sentís a casa... Miri, com que del rebost de casa meva se sent tot el que diuen els veïns del costat, l'altre dia vaig sentir un baladrejar i jo que vaig dir: i de què se les heu anat aquest? I em vaig posar a escoltar. Mare de Déu, quina boca! Pitjor que un carreter. Hasta allò dels alls i les forques. Jesús, Maria, Josep, i era amb ell la palestra? Amb ell. Ui, si el desori va durar fins a les 10. Ai, doncs ell sembla un bon subjecte. Sí, bé, ho sembla. Però hi ha tants desenganys en aquest món. Ell sap tots els seus tinglars. Ara vegi. Sí, que no veu, que li fa mal l'os. I vol viure amb l'esquena dreta. Ara, que ella ja les hi va cantar ben clares, ja, No n'hi va quedar ni un al cap. De vegades les pobres dones, si tenen la desgràcia d'anar a roure amb un gandolot, Déu, poder aquesta dona no hagués donat res a dir i per amor amb ell, qui sap? No, aquesta ja ve de mala nissaga. Sa mare era una cama lluenta que va venir a servir a Barcelona en temps de la ficció. Al començar van entrar a casa d'un niño jove i es van casar de seguida. Ui, i la feia anar, que el diumenge, quan anàvem a passejar per la Rambla, no hi havia ningú que no girés a mirar-la. Era guapota, ordinària, però ben plantada. I tenia un ull que li parlava. En tenia 3 i 4 de cervell. I falco en el teatre, que abans no era com ara, que tothom no té. Li dic que feia rotllo. Doncs, amb tot i això, el va matar d'ingust. Ai, li va fer a l'alçada d'un campanar. Ell va haver de despedir el majordom, perquè es va entrar una congur que no hi havia ni gat ni gos que no hi digués la seva. A l'estiu van anar al mas, i van tornar de repente.
Miquelete, perquè també no sé el que havia passat amb el capità del Miquelete. Vaja, doncs la noia ja té qui semblar-se. Jo l'altre dia vaig sentir dir alguna cosa, però no m'hi vaig enfundar gaire. I el que és mal pensar, se'm va figurar que parlaven de la de dalt. Oi, vaja, una altra! La senyora Paula. Oh, sí, ja li dic que ja és ben bé ella mateixa ja. Ave Maria Puríssima, no volia saber d'altres, que no hi ha de qui fiar-se. Sí, però, què vol que li digui si no n'hi ha ni un pam de net? Ai, dissimuli, Sí. perquè haig d'entrar dintre, perquè ha de venir un amic del meu senyor, sí, i li haig de donar un recado. Vagi, en nom de Déu. Val. Vaja, que diguin el que vulguin, però antes hi havia més vergonya, Que pren la fresca, senyora Tecla. Déu malaluar, senyora Ignasieta. Sí, miri, he tret el cap una estona i l'he fet a petar un xic amb la senyora Marieta, que estava sola. No hi està de sol ara, no. No, ha vingut un senyor que se n'en riu. Prou que ho sé, un senyor ros. Ai, no l'he vist. Prou que és ell. És dels que sempre diu que no fan res, Sí. però... Déu-n'hi-do, Escolti, jo és la primera paraula, No sabia res. Ella no se n'amaga pas, Es creu que és de les que tant se li entona. Ai, què en diu? Ai, pobra de mi, que se m'està cremant el platí. Ja torno. Senyora Tecla, que no sé quina olor d'agafar. Sí, miri, ara la senyora Ignasieta se n'ha anat corrents cap a la cuina. Ai, jo pensava que era a casa de vostè i he pensat, deixa'm l'avisar. Bueno, tantes gràcies. Si hagués sabut que era cosa d'ella, no m'hauria bellugat, perquè no vull tractes. Ara figuris vostè que l'altre dia Sí. era dissabte i era festa. I ella, pensant-se que l'endemà em tocava a mi de posar la llàntia, em ve tota certa i mal mandada amb uns grans escarafalls dient que si jo, tota enverinada. Deixa a mi que se me'n dona. Al contrari, a més que li tocava amb ella, que jo, però el cuidado que em tinc quan em toca, que jo no soc com ella. I de mi, gràcies a Déu, ningú no ha tingut mai res a dir. Vegi, l'escala fosca, el senyor que estem ben posat. Des d'aquell dia vaig dir, sí, no tinguis por que jo torni a Badaboca. No m'agrada semblar amb gent. Que no vaig fer bé? Veurà, són coses... S'està cremant, Filla, tot cremat. Havia fet un platino d'escalunyes que li agraden molt i he pensat, deixàs al foc que faci xup-xup i aniràs afegint-hi aigua. M'he distret parlant amb vostè i tot cremat. No puc aprofitar res. Ho donaré als pobres. Ara em fan recordar que tinc que posar els cigrons amb remull. Me'n vaig a dintre, que no se'm fes tard. Vagi, Tecla. Que és treballadora, la senyora Tecla? Sí, que n'és, senyora Paula. Una bona dona, però si no fos que sempre li agrada averiguar el que fan uns i els altres. Això sí que és mal fet. No hi ha cosa al món que em faci més fàstic. I el que és ella, més podria que en vez d'estar-te xafarrejant al balcó, es rentés una mica. Ai, no me'n parli! Que ara mateix estava mirant el coll del vestit que... Ui, fa un fàstic de veure. A mi em feia vergonya per ella. I si veiés la cuina, quina podriment! Ui, una llengua, que ja. També? Sí, ella sembla d'aquestes que baixen de l'or, però ja és una mata-las callando. Sí, de vegades aquestes que semblen així. Si vostè sentia la criada que tinc ara, que la coneix de fa un quant temps, se'n faria creus. De vostè també. De mi? Sí, també. Si no hi ha cap criada que pugui dir res de mi. És aquella minyona bòrnia que és molt neta i sobretot molt callada. Per això m'agrada. Ella és qui m'ho ha contat. Por supuesto, tonterías. Mira, la senyora Marieta en sap alguna cosa? De què? Estàvem dient que la senyora Tecla sembla que no hi toqui, però té una llengüeta. Sí, l'heu vista ara mateix. A mi em fa fàstic per això. Perquè ets bruta. No me'n parli, Deixada! I tafanera. i més faltaria que callés. I que tothom ha de menester! I murmuradora. Que no és com nosaltres que no critiquem a ningú. Vagi, que estiguin bonetes. Ai, jo també em fico dins.
Passa-t'ho bé. Ai, sí, també siguin bones, siguin bones. Ja són fora totes? Quines murmuradores. Que s'arreglin elles amb elles. Sort que amb mi no s'hi fica. Perquè la veritat és que de mi no tenen res que dir, gràcies a Déu. Ai, senyor.